Gràcies, Manel, que vas formalitzar l'oportunitat de poder-vos presentar una miqueta al pis. Ha sigut molt interessant escoltar el professor Cid perquè realment els que estem treballant el dia a dia ens va molt bé poder tenir un estudi d'aquestes característiques per poder ficar moltes vegades el nom de les coses que estem visquent i que estan visquent les persones que estem atenent. Finalment, donar gràcies a les companyes de cada dia de Suara perquè això és possible gràcies a unes quantes persones. Jo aquí només vinc a donar la cara, però el dia a dia la veritat és que està molt bé estar acompanyats. Bé, per enquadrar una mica el pis de reinserció, que de vegades són recursos que queden una mica a l'ombra, el pis va néixer fa relativament poc, el 2014, amb l'obertura del nou centre penitenciari Puig de les Basses, que va fer que la població penitenciària en aquell territori doncs es veiés augmentada i, per tant, la necessitat de tenir aquest tipus de recurs. El pis penja de la subvenció que emet el Departament de Justícia destinat a les entitats sense ànim de lucre que realitzen projectes orientats als programes de rehabilitació i de reinserció. Bé, abans de que continuï avançant, creia oportú ficar quatre fotografies que crec que ajuden una mica a ficar una imatge gràfica de quin és el dia a dia, perquè de vegades tendim en aquests tipus de recursos a enfosquir una mica l'imatge, a fer-los petits, tendim a no ficar una imatge real del que seria. Els objectius no poden anar gaire allunyats del que podria ser els propis objectius del centre penitenciari o des d'un centre obert. Nosaltres hi hem ficat una miqueta, una pinzellada més, podria ser de l'àmbit del treball social i comunitari, perquè el nostre servei es situa en el punt de semillibertat o de llibertat definitiva. Els objectius són dos, i els dos tan importants un com de l'altre, és el fet que va destinat a persones que no tenen cap tipus de suport. Per tant, el primer objectiu és donar acollida, i això no ho hem d'oblidar mai. Sovint al dia a dia com a professionals ens oblidem una mica d'això. Després també hi ha el pla individual de tractament, que és molt important perquè ells vagin assolint els seus propis objectius, però és molt important tenir en compte sempre que el que estem donant és una oportunitat a disfrutar dels permisos a aquelles persones que no ho farien sense aquest tipus de recursos. Podem diferenciar dos tipus de criteris en aquest servei, un de penitenciari i l'altre de sociofamiliar. Persones adultes, és a dir, superiors a 18 anys, poden ser tant homes com dones, per tant, sovint tenim convivències dels diferents sexes. Són persones que no tenen recursos econòmics o que aquests no són suficients per poder-se pagar un hostal o un hotel que els hi permetria i que és necessari per poder disfrutar d'un permís penitenciari, i tampoc que no tenen un suport familiar, bé perquè sigui absent, bé perquè es valori que no sigui positiu per la seva evolució, o bé perquè la família considera o no pot acollir en aquella persona. Els criteris penitenciaris són dos, i el que ens marquen és força el dia a dia. És diferent atendre persones que estan en segon o tercer grau pel fet que ens venen puntualment. Podem atendre puntualment doncs un cop al mes, un cop cada 15 dies, un cop cada dos mesos, depenent. I els que venen de llibertat condicional, provisional i fins i tot excepcionalment definitiva. Entenem llibertat condicional que poden estar al servei durant cada moment, cada dia del mes, i en llibertat provisional fins que se'ls vincula en el lloc on te marca el seu pla de treball. Bé, per explicar-se una mica el pis i perquè ho puguem centrar una mica a la realitat, el que us proposo és presentar-vos dos casos. Les dades personals, lògicament, són fictícies, però la resta no. La primera persona és la Maria, és una dona de 40 anys que és viuda, en què la seva família sí que era una relació positiva, però en un moment donat, i bàsicament per la seva problemàtica de salut mental, va demanar en els serveis penitenciaris, en aquest cas en el centre obert, que s'hi podria disfrutar dels permisos en un altre lloc. És una persona que portava i porta molt temps interna, més de 10 anys, estava en tercer grau i ens venia cada setmana d'uns 3 o 4 dies. Per tant, aquesta persona no podria sortir del centre obert sense un recurs extern que ha ficat a disposició el departament i que nosaltres com a cooperativa gestionem. Crec que és un dret que tenim realment com a sistema, sinó aquestes persones no podrien treballar a la semillibertat i nosaltres no els podríem acompanyar. Una persona que tenia una trajectòria laboral interessant, qualificada i de recursos econòmics, com hem dit abans, era una persona que no tenia recursos suficients. L'altre cas que us proposo és en Josep, i és força diferent. És una persona que estava en presó preventiva i que en un moment donat, en el judici oral, es celebra i es decideix que aquella persona ha de sortir en llibertat provisional
amb la condició que s'ha de vincular a una comunitat terapèutica. Va ser un cas express i que crec que exemplifica una mica la necessitat de que entre tots plegats lliguem una mica aquestes situacions, perquè sortint del judici oral es troba en Josep i la treballadora social de referència de que ell no pot pernoctar en el centre penitenciari d'on era de procedència. Aleshores, si ens trobem una persona que no té un anar, que no té recursos econòmics, li estem dient, d'acord, vinculat a una comunitat terapèutica, però no té un lloc on anar. Això va passar a les 7 de la tarda, amb el qual es va poder fer, i a les 8 de la tarda va estar amb nosaltres, i a partir d'aquí va estar 3 mesos amb nosaltres. Vull fer un apunt en el punt econòmic, perquè aquest cas ens va plantejar diferents dilemes i aquest el vull avançar. I és el fet de la prestació de l'atur, al qual ell tenia dret, i el subsidi d'excarceració. Resulta que els dos són incompatibles, i si tens dret a la prestació de l'atur resulta que no tens dret al subsidi d'excarceració, com jo crec que són coses molt diferents i que les dues són igual de necessàries. En Josep es va quedar sense el subsidi d'excarceració, que li era més beneficiós en ell. Crec que això són una d'aquestes contradiccions d'una mica del sistema, i que si no hi ha un suport per part dels professionals crec que perdem molt el treball que es ve fent des dels centres penitenciaris. Bé, com a intervenció socioeducativa he volgut destacar dues coses, aquí ens podríem estar un rato parlant d'això. He ficat l'entrevista motivacional com a eina, i no la poso només en el primer moment. Normalment el que fem són entrevistes en els centres de procedència, per tal que el primer contacte sigui en una zona en principi de confort on ell se senti més segur, tant pot ser en el mòdul o a comunicacions, però també la fem durant tot el seguiment en el servei. Tres aspectes que marquen sempre les entrevistes motivacionals, tant siguin en el primer moment com en el moment de seguiment. Coneixement mutu, que vull destacar en aquest punt, que és tan important les sensacions que tenim nosaltres de la persona que estem coneguent com a professional, com les sensacions que té aquella persona de nosaltres. Per què? Perquè realment el que estarem fent és conviure conjuntament amb ell, i és molt important que parlem clarament de les expectatives. Què pensa que li podem aportar nosaltres i què creiem nosaltres que li podem aportar a ell. Com més aviat equilibrem aquests dos punts, més fàcil serà prevenir les frustracions que moltes vegades es desenvolupen en aquest àmbit. Un altre punt molt important, i aquí ho fico en presentació del servei, però realment seria el servei pròpiament, és molt important anar repetint què pot oferir el servei, quines obligacions, quins compliments, quins acords comporten, en el sentit que poden estar diferents persones en el pis, i és molt important la convivència, molt important l'organització de les tasques domèstiques. Hem de pensar que hi ha una part privada, que serien les habitacions, però una part comuna, i per tant ells s'han d'entendre realment. Vull dir, el pis en certa manera ha d'estar ordenat, ha d'estar net, i són ells mateixos els que s'encarreguen d'aquesta gestió, tant sigui les compres com aplanar la nevera, pensar en l'altre, quan som. Crec que aquestes coses ens donen moltes oportunitats als professionals de poder treballar un vincle efectiu que després ens ajudarà, i aquí ho enllaço amb l'últim punt, amb la planificació del treball, del pla de treball. Si ens deixem els dos punts i ens anem directament a intentar complir un pla de treball, un pla de tractament, moltes vegades perdem efectivitat. I el que fem amb els dos primers punts és conèixer les sensacions que tenen, fer un vincle, perquè després quan demanem, com pressionem, com la situació és complicada per assolir el seu pla de treball, sigui tot molt més ric i més natural. Un altre punt de la intervenció socioeducativa, he volgut ficar aquí les àrees d'intervenció, són 7. La primera i l'última us ho he ficat en negreta, perquè crec, no perquè consideri que són o considerem que són les més importants, sinó perquè són en les que podem aprofundir més nosaltres en el servei on estem. M'explico. Sí que l'àmbit de la informació, el laboral formatiu, el sanitari, el familiar, el judicial i administratiu són superimportants, però el que nosaltres acabem fent és una orientació, és un acompanyament. No podem fer una intervenció sanitària ni tampoc podem fer una gestió d'un programa formatiu. El que sí que podem fer és que som coneixedors dels recursos que hi ha a la comunitat, els busquem, els expliquem, i són ells els que van o que es dirigeixen. Si aquella persona li costa més o li costa menys anar en un servei, forma part del seu procés, com estava apuntant el professor Cid. No ens hem de desesperar perquè no surti tota la primera. També crec que estaríem equivocats si el que féssim nosaltres és un assistencialisme cap a tota aquesta intervenció, perquè possiblement després es tindran les mateixes necessitats o la falta de recursos que tenen. D'aquest punt també voldria dir que
El que estem experimentant és que fa falta una autèntica tècnica d'enginyeria social per saber tots els recursos que hi ha, com accedir-hi, quins són els requisits, què és el primer, què és l'últim. Cada un d'ells són importants, però sí que és veritat que cada persona hem de prioritzar en quin comencem i en quin acabem. En el judicial administratiu vull apuntar que realment sovint les persones que estem atenent tenen procediments judicials o administratius nous que continuen o continuaran, siguin víctimes d'un nou delicte, hagin fet un nou delicte, estiguin en un procés de separació, estiguin en una situació irregular, marca molt el dia a dia del PIS. Aquestes situacions provoquen molta tensió i aquesta tensió és important que hi hagi els professionals allà per escoltar-los, no per donar-los solucions, sinó poder simplement per estar al seu cantó. És aquest vincle efectiu el que donava importància a la diapositiva anterior. Seguint amb la idea de continuar amb els casos per fer-ho una miqueta més realista, la Maria ens va venir principalment amb aquests dos objectius, que són els que tenim amb taronja: gestió del temps de l'oci, donant importància a les relacions personals, i l'inserció. Podríem dir, ostres, gestió del temps de l'oci, importantíssim. Crec que no hem de perdre mai el sentit del que és un permís, del que és un segon grau. Un segon grau forma part del tractament i forma part del tractament per gaudir d'aquell permís. El que no podem fer és tirar-los tota la motxilla o tots els seus objectius o tot el que s'espera d'ells i només centrar-nos en el pla de treball, perquè això també és molt important per ells. Hem de pensar que les persones que sí tenen recursos i que sí tenen famílies van a disfrutar d'un permís penitenciari amb els seus, amb la seva família, amb els seus coneguts, on sigui. I aquest pla de treball no hi ha un professional allà insistentment, i crec que és molt important que ho recordem. És un gran repte com els atenem, i ens ve com promovem nosaltres les relacions personals d'una persona que estem coneguent. És complicat estar en un municipi que possiblement no és el seu, en aquest cas no ho era. Què vam fer? Doncs durant les primeres estades el que va fer és que van fer una coneixença mútua, van conèixer els seus interessos, van conèixer les seves motivacions, i què va sortir? El que us estic plasmant aquí en aquesta diapositiva. Va sortir que tenia un interès pels animals, i el que vam fer nosaltres és buscar recursos on ella pogués anar a fer algun tipus de col·laboració. Va ser la primera col·laboració que feia més de 12 anys que no realitzava res més, perquè el seu internament era d'això, de 12 anys. A partir d'aquí, ella mateixa es va estimular. El recurs de la biblioteca, ella mateixa va ser qui va anar, es va realitzar el carnet, es va interessar pel projecte de voluntariat de la Creu Roja amb la campanya de Reis, i nosaltres li vam facilitar recursos perquè pogués plasmar les seves idees a través de tallers de pintura en el curs. Per què hi dedico tant de temps en això? Perquè crec que això, sense que tingui aquestes necessitats cobertes, és difícil treballar el següent punt. Un següent punt que és complicat, l'inserció laboral. En Josep Cid ho ha dit, importantíssim, però molt complicat. Quins recursos disposem? Aquí sí que és molt interessant que la Maria ens venia del Centre Obert, i tant el CIRE, a través del seu referent, com nosaltres, van treballar aquesta àrea amb diferents vies. El CIRE el que va fer és... li va presentar un temperell d'ofertes en què es va presentar i per mala sort no va resultar, i finalment va aconseguir una derivació en el programa Incorpora. Després, per part nostra, el que sí que vam fer és que tenim uns mòduls, uns tallers molt senzills en el PIS, vam realitzar un currículum conjuntament amb ella, vam preparar una mica el que podria ser una simulació d'entrevista, i el que vam fer després és planificar una mica les accions per recerca de feina, tant sigui via internet, és a dir, les plataformes de recerca de feina, com pugui ser l'entrega en els diferents serveis del municipi. Això per si sol empodera la persona a tirar endavant. No som nosaltres qui l'acompanyem, però sí hem donat les eines, hem creat el currículum i hem fet tot el que estava comentant. En el cas d'en Josep sí que era diferent. Recordem que era una persona que surt de cop en presó provisional i després surt amb llibertat. Com surt en Josep del judici, que en principi la bona notícia és que pot sortir, no? Que no ha d'entrar un altre cop al centre penitenciari. Bé, que té 5 dies per vincular-se a una comunitat terapèutica. 5 dies per a una comunitat terapèutica. Van ser 3 mesos. Bàsicament perquè la derivació a una comunitat terapèutica entenem que és a través del CAS.
I el cas perquè faci una derivació en una comunitat terapèutica necessita un procés de que aquella persona estigui abstinent. I per demostrar que estigui abstinent hi ha uns anàlisis, hi ha una documentació que es va avançant fins que s'efectiva la vinculació a la comunitat terapèutica. Per fer això possible va ser molt important la coordinació i que de fet és crec gran part de l'èxit o del que estem fent en el PIS, la coordinació amb els professionals dels centres penitenciaris. En aquest cas, del centre penitenciari Puig de les Basses és totalment imprescindible estar tots al dia perquè entre tots som més rics, entre tots tenim més força. No només era la vinculació a la comunitat terapèutica a través del CAS, sinó que la comunitat terapèutica evidentment també et demana uns recursos econòmics que aniran lligats als teus ingressos. Per fer això, i ho empalmo amb el que deia al principi, va ser, primer vam necessitar anar al SOC, mirar quina prestació podia beneficiar-se, en aquest cas va ser la prestació de l'atur, i a partir d'aquí el que vam fer també, de fet va ser el primer que vam fer, és recuperar la documentació personal, que és una altra d'aquestes contradiccions que ens van trobar. En Josep no disposava de cap tipus de documentació personal, com va entrar directament a la presó i al centre penitenciari i no va poder tornar a sortir fins al moment que ara estem comentant. Resulta que tota la seva documentació estava en el seu domicili, el que passa és que ell no es podia dirigir en el seu domicili perquè tenia un ordre d'allunyament respecte a la víctima que estava en el mateix domicili. Aleshores, com veieu, són tres contradiccions en cada un dels àmbits que dificulta molt que si deixem a les persones que estem apuntant, persones sense suport familiar, persones sense recursos, què és el que podem esperar d'aquesta situació perquè en Josep se n'ha sortit tot sol? Realment ho té i ho tenen complicat. Tot plegat, sempre ho fem amb una idea de que siguin ells mateixos els responsables del seu projecte de vida i transformo el pla individual de tractament en projecte de vida perquè el que és més important és que traspassem d'un document, d'uns acords, d'unes obligacions, a que ell mateix es cregui que això és el millor per ell. I moltes vegades realment crec que entra bastant en coherència. Estem parlant de buscar un habitatge, estem parlant de buscar una feina, estem parlant d'una formació, de recuperar els documents, per suposat és importantíssim. He apuntat abans, aquí com apunto acompanyament dels professionals, el que vull donar importància bàsicament és que no fem una intervenció assistencial. El que fem és que acompanyem. Si aquella persona necessita el seu temps per vincular-se a un servei, per complir el seu objectiu, que sigui ell mateix el que tingui el seu procés, el seu procés de desestiment, el seu procés d'apoderament. El PIS, què volem destacar quan fiquem espai participatiu i dinàmic? Que són flexibles. En el PIS evidentment hi ha una normativa molt bàsica, però aquesta normativa l'impliquem amb la persona que estem tractant. Podem ser flexibles, mirem els horaris, mirem quins acords. Importantíssim. També és veritat que ells participen molt activament en la pròpia decoració, ho podríem dir així, o organització del servei. Abans ho he dit, importantíssim la coordinació en aquest cas nosaltres bàsicament amb els treballadors socials. Ho podem definir en tres moments, previ a l'ingrés, durant l'ingrés i posterior a l'ingrés. Aquí us he plasmat bàsicament els informes, però que creiem que va molt més enllà de tot això. De fet, tenim sort amb la relació amb els professionals perquè és molt més que enviar un informe i despatxar la feina que estem fent cada un de nosaltres. Bé, com va acabar la situació de la Maria? La situació de la Maria va anar desenvolupant cada vegada amb més incidències, bàsicament es van centrar en un xantatge emocional cap als professionals, una incapacitat de gestionar els seus propis recursos econòmics, recordem que estava rebent una pensió de viudetat, i uns conflictes convivencials. Tot plegat, això va anar agafant més intensitat, més problemàtica, amb el qual, en coordinació amb el treballador social del centre obert, es va acordar que durant un mes doncs restaria en el centre obert amb la idea que demostrés que era capaç de gestionar els seus recursos econòmics. Va resultar que, em sap greu haver-ho de comentar, però que no va ser possible i a més la incidència es va anar pujant de tot fins a un nou delicte a dintre del centre obert, amb el qual ja no va ser només una regressió de grau, sinó una regressió de nivell del grau, sinó també que va ser grau i per tant va anar un altre cop en un centre penitenciari.
La reflexió que em fa, no? Aquest cas és èxit o no èxit, èxit o fracàs. El que està clar és que la Maria va tenir l'oportunitat. Poder ser que el recurs no era el més adient, però també és veritat que era l'únic recurs que disposa el territori. I es va provar. Jo no ho entenc com un fracàs, sinó a un procés que ella mateixa estava passant el seu propi procés. Segurament, quan es torni a trobar en una situació d'agudiament de semillibertat, podrà fer-ho millor. En el cas d'en Josep va ser tot més maco, més exitós, es va realitzar la vinculació a la comunitat terapèutica, es van acordar uns recursos segons els seus ingressos i durant els 3 mesos que es va estar amb nosaltres doncs va estar abstinent, que també era un requisit per entrar a la comunitat terapèutica. Tot plegat, i a mesura d'intentar també agafar una mica el clima de la investigació, seria què farien en Josep i la Maria sense el recurs del pis? Podrien... no podrien estar gaudint dels permisos, els professionals no podríem estar treballant un procés de semillibertat i per tant ens veuríem desembocats en una situació de llibertat definitiva, en una situació de no té recursos, de no té recursos personals, no té recursos econòmics. Crec que més que èxit o fracàs, l'oportunitat per si sola ja val la pena. I estic recordant una mica la ponència de la jornada internacional que va organitzar ECAS, del senyor Fergus MacNeil, com deia que el desistiment és quelcom personal, quelcom del suport social que tenim i de les oportunitats del sistema. Penso en el pis, que forma part de suport social d'aquelles persones que no el tenen, i crec que com a sistema hem de donar més oportunitats o hem d'enllaçar tots aquests recursos que els tenim en l'àmbit comunitari, perquè si no, fàcilment crec que es perd la feina que es fan des dels centres penitenciaris. Quan sorgeix el risc? Quan no hi ha suports. Quan sorgeix el conflicte d'en Josep era ben bé quan en Josep no tenia l'oportunitat de tenir un recurs. Bé, i aquesta és una mica la meva experiència, el nostre dia a dia que tenim en el servei de Figueres i que esperem poder continuar i anar millorant cada dia. Moltes gràcies. Gràcies.